celebrem el DENIP, com cada any recordem que som escola associada a la UNESCO i com a escola associada de la UNESCO, al llarg del curs tots fem activitats relacionades amb aquesta associació. Però avui és el dia central, el dia que se celebra el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. És el dia que se commemora la mort de Gandhi. Però aquest any nosaltres, com a escola associada, ens hem fet dos propòsits. Un, que aquest any també celebrem, celebrar no és la paraula, és commemorar el 75 aniversari del final de la Guerra Espanyola. I per tant s'han fet activitats relacionades amb la guerra, amb l'horror de la guerra, la repressió, l'exili, s'han fet sortides a veure el refugi, ha vingut escultores explicant-se l'obra escultòrica de la plaça de Pau de Roses, s'ha anat al Museu de l'Exili, s'ha anat a fer un homenatge a Machado, demà se faran activitats conseqüències de la guerra, se faran activitats de la Fundació de la Pau, o sigui, quasi tenim coberta aquest propòsit. L'altre propòsit que totes les escoles ens varen, ens varen fer el propòsit de commemorar, de fer un homenatge a un líder polític que fa molt poc ens ha deixat. És en Nelson Mandela. Per tant, avui l'acte d'avui el dedicarem a Nelson Mandela. Per recordar-lo o per conèixer-lo. Hi ha gent que ja n'ha sentit a parlar i hi ha nens que no n'han sentit mai a parlar. I avui coneixeran una mica la figura de Nelson Mandela. Començarà l'Aina, com a representant de Tercer d'ESO, llegint breument un petit escrit sobre Nelson Mandela. Qui és Nelson Mandela? Durant un quart de segle, el presoner polític més famós del món, Premi Nobel de la Pau, primer president negre de la història de Sud-àfrica. Maldiva, que vol dir avi venerable, com el coneixen a Sud-àfrica, és portador d'un missatge transcendent, que ha traspassat fronteres. És tot un símbol de la capacitat de l'ésser humà, de veure més enllà del propi sofriment. Un home que després de passar 27 anys a la presó, va escollir estendre la mà a la minoria blanca, que l'havia empresonat i va saber conduir el seu país cap a una transició històrica. El 1961 va pronunciar aquesta frase: sempre he desitjat una societat lliure i democràtica en la que les persones puguin viure en harmonia i igualtat d'oportunitats. És un ideal pel qual he viscut, és un ideal pel qual penso viure i, si és necessari, és un ideal pel qual estic disposat a morir. I va anar 27 anys a la presó pel seu ideal. Era negre, en un país dominant pels blancs, que practicaven l'apartheid, la segregació racial, i no estava disposat a acceptar-ho. El 1994, escollit president de Sud-àfrica, va mantenir la coherència amb els seus ideals. Va continuar lluitant per la erradicació de la pobresa a Àfrica, o com combatre la sida. Va fer de mediador en conflictes com els d'Àngola, Burundi i el de la República Democràtica del Congo. La seva figura ha estat venerada per milers de persones, en vida i després de la seva mort. Ara toca en els més petits, a P5, a fer una dansa, la dansa dels amics, que tenim molt ben ensenyada i que m'ha de fer molt bé. Vale? Un amic per la mareta, passant-ho amb la masqueta, junts ens van llogar i li faig dos petons en mas. Un amic per la mareta, passant-ho amb la masqueta,
el cor. La cançó que presentaran es diu Mad World. Aquesta és la primera. La segona serà Boig per tu. Fixeu-vos, aprofito, mentre se col·loca el cor, d'explicar-vos una mica que aquesta decoració que han fet els nois de primària i el parvulari, de fet, cada un d'aquests cors hi ha posat un desig. Un desig que seria més o menys el desig de cada un d'aquests braços que cada nen ha dibuixat de primer i segon de primària, me sembla, que és com si volgués tocar els estels, i els estels els han fet els d'infantil, i els més grans de primària han fet aquests cors que són els desitjos. Thank you.
2014, la UNESCO sempre tractava un any universal, un any internacional. I aquest any anava per la cristal·lografia. És una cosa difícil de celebrar i vam pensar que seria bo que ella ho pogués representar, li agrada molt la pintura, que ho pogués representar en una obra d'art. El tema de la cristal·lografia per al quadre, i tot i semblar un quadre abstracte, representa l'estructura de la penicil·lina.